Doncs Essen, la festa de Sant Antoni, tots haureu pensat, avui el Dani parlarà de Sant Antoni. Doncs no, s'equivoqueu. Atenent el vostre llau de súpliques i comandes, és mentida, el qual aprofito per dir que podeu enviar les coses aquí al mail i que us podeu fer amics de la Molla al Cosí al Facebook, que és una cosa que està molt bé. Molt bé. Més de 150 ja, eh? Tenim més de 150. Sí. Que ho veus? 151 Serà o 152. el primer programa de televisió que té més amics al Facebook que audiència? Bé, en fi, anem a continuar. Doncs, com deia, tenint les vostres súpliques, avui parlarem de la TDT, finalment. Ara que... No, va fer una introducció que et va agradar molt i quan te vas emocionar va dir que parlaria d'una altra I cosa. parlar de Sant Antoni d'aquí 3 setmanes. Exacte, d'aquí o l'any que ve, vés a saber. Molt bé. Bueno, doncs parlarem de la TDT, perquè ara ja se suposa que no hauríem de veure emissions en analògic, però el cas és que se segueixen veient i sembla que serà així fins a final d'abril. Bueno, doncs parlarem d'això, eh? Us explicaré una mica, assumirem que tothom sap que les zones que li arriben a la televisió, per les quals pot veure la televisió, li arriben per una antena, el qual és allò que dius televisió digital terrestre, diu, pues si va por el aire. Bueno, vale, però perquè va dintre de l'atmosfera terrestre, eh? Bueno, en fi, doncs bueno, donem per fet... Jo pensava que venia per cable, per sota terra. No. Terrestre. Terrestre. O per sobre terra. Això seria el lògic, però no. Bueno, a vegades la lògica ja sabem que no és massa lògica, tampoc, ella mateixa. Bueno, doncs, fins ara les transferències d'aquestes senyals es feien de manera analògica, és a dir, tal qual les generàvem. Jo parlo per un micròfon, la meva veu és una ona, i aquesta ona es modulava, s'adaptava a una freqüència portadora, diguéssim, de manera que cada canal anés en una banda diferent. Això seria una autopista, doncs cadascú va pel seu carril. Això era la ona analògica i tenia una sèrie de desavantatges que, per exemple, és que ocupava molt ample de banda. És a dir, que si tenim un carril d'una autopista que és un canal, doncs la ona analògica seria un camió. Exacte, seria un camió que ocupa tot el carril. Va ple. I això obligava també que haguessis de deixar entre canal i canal un altre espai buit perquè no hi hagués interferències, allò que no es toquin el retrovisor, que no tinguin aquest problema. Exacte. I després, el retrovisor, que no tocava el retrovisor. Després, un altre problema que tenia és les interferències. Al ser una ona analògica, com dèiem, adaptada a una portadora, però tal qual es generava, doncs això feia que qualsevol cosa de l'ambient, sorolls, una tormenta, mil coses que estigués plovent, podia fer que es veiessin aquestes interferències, la típica neu, allò que les ratlletes i tal i tal. Jo recordo una època que estaves mirant TV3 i veies el canal 33 de fondo. Sí, això seria el que deien de deixar una separació. Xocaven el retrovisor, Xocaven el retrovisor i llavors veies una mica, doncs això seria. Doncs aquests eren una mica les desavantatges de la senyal analògica. Llavors el que es va fer és dir a passar-ho a digital. Digital avui en dia no és que aquesta ona abans de sortir li fiquin el dit així, i llavors és digital, no. Digital és que són zeros i uns, avui dia al segle XXI ja no cal explicar-ho a ningú, la senyal digital és que avui en dia tot el que hi ha, tots els ordinadors van en senyals digitals, zeros i unos, tothom, el Pere i jo que som informàtics, quan parlem entre nosaltres parlem entre zeros i uns, doncs bueno, i és un procés que agafa la ona original i per un procés que es diu mostreig es passa amb aquests zeros i uns que són els que després se transmetran per antena, vale? No és complicat. És molt fàcil. És molt fàcil. Bueno, quins avantatges té això ara? Doncs que el camió que teníem abans ara es transforma, per dir d'alguna manera, en una bicicleta. És a dir, com que només passem de tenir moltes coses diferents a tenir només dues, que és un 0 i un 1, doncs podem aprofitar molt més aquest ample de carril que dèiem que teníem, de forma que ara podem arribar a aconseguir que en un canal abans s'ocupava analògic pots passar fins a 4 canals digitals. 4 bicicletes. Dius, quin guany, això? 4 bicicletes? Sí, exacte. Més lentes que un camió, però. Més lentes, no. Per això passa que si tenies una tele... Són unes bicicletes amb una gent que corre molt. Clar, però si tenies una tele amb analògic i una tele amb digital ficades alhora, la digital arribava una mica més tard. Bueno, però això segurament era degut al codificador. Això segurament era degut a que van amb bicicleta. Bueno, no ens en anem per la parra, perquè ja és prou complicat, diu l'Anna. És molt complicat. Pues que per exemple fàcil de bicicletes i camions. Bicicletes i camions. Jo m'he perdut amb les zones i... Mira, està claríssim, amb aquest gràfic. Jo com que encara no ho puc veure a casa meva, doncs jo fins que no pugui veure... Tu que vas amb camió, però d'aquells tràiler. Quan ho pugui veure ja us faré una notícia de... ja ho puc veure. Puc veure la TV Cambrils a casa meva. M'he comprat una antena. Bueno, doncs el que anava dient, després d'aquest incís... Tu no t'agrada que tallin, no? No, no m'agrada. Vale. Però bueno, no passa res. Jo sóc amic vostre, quan no em talleu. Bueno... Ho dic perquè tu prepares la secció
Clar, jo porto aquí el meu guió i acabat, passa el que passa. Bé, doncs aquests 0 i 1... Espera el fil. Bé, nos n'anem ja, Nos n'anem. Bueno, els que dèiem, doncs aquests 0 i 1, tenim un munt de 0 i 1, ocupen menys i després, a banda d'això, també podem comprimir-los. Quan hi ha 500 0 i 1, doncs agafem i podem passar-lo a 4 i després ja se sap que són 500. En la qual cosa tenim més possibilitats d'oferir més serveis, com per exemple més subtítols. Abans podíem veure un subtítol, ara en podem veure 3 o 4, els podem no només veure sinó escoltar també. Podem tenir el tema del format panoràmic, que ja es veu en algunes televisions. També tenim millor so, el 5.1, el Dolby Surround, tot això, i tot degut que estem aprofitant més aquest canal que tenim disponible. A banda d'això, també es redueixen les interferències, en teoria, se redueixen perquè hi ha uns mecanismes de recuperació i si arriba una cosa una mica feta malbé, una mica, se pot reconstruir la seqüència original. El que passa és que es continua fallant, perquè si arriba molt malament, després surten aquells quadrets, no es pot reconstruir bé i segueix fallant. Però bé, coses que passen. Coses de la tècnica. Per poder veure la TDT, com tots sabeu ja també, doncs cal un adaptador perquè aquesta senyal la pugui reconèixer la vostra tele. I dius, molt bé, ja ho tinc tot, ja puc veure la TDT a casa meva. Molt bé, amic, però ara ve quan tots us poseu de mal rotllo. Avui la secció serà una mica així de mal rotllo, perquè ja us penseu que heu fet la vostra inversió amb la vostra tele, que a més és HD ready, bla, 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 bla. Doncs no, mira, ara us ho explicaré. Perquè també tenim la TDT d'alta definició. Ai, caramba. Que guai, no? Ara quan vas a comprar una videocàmera ja tots te diuen grava en alta definició. Uau, que guai, ho podré veure amb la meva tele d'alta definició. Molt bé. High definition. També dins d'un temps, quan ja no n'hi hagi canals analògics, se podrà aprofitar per emetre el que es gravi amb alta definició també per la TDT. El que passa és que la majoria dels adaptadors que tots tenim a casa doncs no admeten aquestes emissions en alta definició. És a dir, que tu pots tenir una tele HD ready, però que el sintonitzador TDT que porta incorporat... I HD no ready. HD no ready, amb la qual cosa aquestes emissions d'alta definició no les aprofitareu. Oh, quina llàstima. Bueno, en fi. Dius, bueno, és igual perquè podré veure el Gol TV, podré pagar per veure aquests partits de futbol que tant m'agraden. En baixa definició, però. En baixa definició, està clar. Que ets capaç de confondre a Vidal amb Touré. Ja. Bueno, doncs també dieu, podré veure els canals de pago. Amigo, com t'ho diria? Doncs segurament tampoc, perquè els adaptadors que tots han comprat i la gran majoria de les televisions no estan preparades per al que es coneix com el TDT Premium, que és aquesta possibilitat de, mitjançant una clau que va inserida en aquestes targetes que es veuen, poder decodificar la senyal que ens arriba a la TDT. Això, avui en dia, quan compres el Gol TV, te donen el decodificador preparat, però en teoria haurien d'haver-ne al mercat que també t'admeten ficar una targeta i aprofitar, si n'hi ha 5, no hagis de canviar cada vegada de targeta. O sigui, ara el decodificador de Gol TV és només per Gol TV, o la targeta que fiques és només per Gol TV. La targeta és només per Gol TV. Ah, carambes. Després ja veurem què passa quan n'hi hagi més. Dius, ostres, que m'estan fent la punyeta avui a la secció cultural de la molla. Doncs encara n'hi ha una altra cosa més, amics, i és que també dintre de l'estàndard de la TDT hi havia preparat el Multimedia Home Platform, el MHP, que dius, quines boniques singlens. Sí, com se diu? Multimedia Home Platform. Platform One. It's about to depart. Bueno, doncs això és un estàndard que defineix una plataforma d'aplicacions interactives per TDT. És a dir, amb això el que podrem és gaudir de grans avantatges, com per exemple fer tràmits administratius com presentar la declaració de renda o demanar hora al metge. També podrem veure informació en temps real, notícies que es van generant en aquell moment sense haver d'esperar que facin les notícies, veure l'estat del temps... Però home, per això serà quan tu vulguis consultar una notícia, consultar... Quan ho vols saber. És a dir, Canal 24. Com si llegessis el telediari. Però és que Canal 24 és tot el que vols saber quan ho vols saber. Ara estic aquí fent propaganda de TV Campins. Incisa. Jo ara agafo i dic, ara vull saber la notícia de no sé què, i foto el 324 i segur que l'acaben de fer ara i he d'esperar 20 minuts. Exacte. Perquè és la llei de Murphy. Murphy contra 324. Qui guanyarà? The Final Button. Doncs guanyarà MHP. Aquesta tonteria. Sí, doncs és això que us deia. N'hi ha s'obren moltes possibilitats, també fins i tot podreu accedir a internet i veure vídeos, bla, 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 moltíssimes coses, però això seria la teoria perquè també el vostre adaptador
el més possible és que no ho permeti. Es pot dir una paraulota? Sí. Ui, el vostre adaptador de merda. No, és que són... Quin adaptador s'heu comprat? No, és que són tots. Ajuda! El que volia explicar-vos és que l'adaptació aquesta al TDT s'ha fet una mica així a pressa i corrent i bueno, doncs passa això, que la majoria haurem de canviar aquests adaptadors i si no sou d'aquells que s'ho miren molt i tal i dius, ja tengo l'adaptador, el TDT Premium i l'HD Revi. Doncs vale, amic, tu ho tens tot, però segurament t'has gastat 5.000 euros aquí de comprar una cosa que fins d'aquí un any o dos. És a dir... El consell és espereu-vos i quan ja estigui tot més establert ja fareu. El consell és que feu el que us doni la gana, al final de comptes. Jo crec que al final MHP val més tindre un ordinador amb el Google, que t'ho fa tot també. I que sigui HP i així només te falta la M. Bueno, en fi, doncs això és tot per avui, amic.